el primer llibre que he destacat és aquest de Segrestats per les xarxes, que està escrit per la Cristina Fernández Rovira i el Santiago Giraldo Luque, i parla sobre les conseqüències que té aquesta sobreexposició a la que sobretot els adolescents, en realitat també els adults, però aquí es centra en els adolescents, amb totes les xarxes socials i com això està afectant a la seva vida emocional, social i fins i tot cognitiva per tots els problemes, dèficits d'atenció que pateixen. Doncs el primer és La viralitat del mal, que és un llibre que ara mateix acaba de treure el col·lectiu Proyecto Una, i és un llibre que ara mateix trenca molts motlles perquè és un dels pocs que trobem on explica una mica totes aquestes dinàmiques que on hem anat a parar a través d'internet, que havia de ser una plataforma molt xula, molt esperançadora i molt trencadora i on ens havia d'ajudar per la revolució, i de cop i volta ens trobem doncs, fent scroll durant no sé quantes hores del dia i com hem arribat fins aquí, i sobretot ho enfoca d'una manera molt propositiva. I el segon llibre que destaquem aquí a la tribu és Com parla amb les balenes, del Tom Mustil i publicat per Cusatania. És un llibre que aparentment no sembla que tingui relacions amb les noves tecnologies, però en té i moltes. L'autor parteix d'una experiència particular, llavors amb aquesta investigació que hi fa i en la que ens fa partíceps també, anem descobrint com en els últims 20-30 anys realment s'ha avançat molt en aquest camp, i parla que hi ha una revolució tecnològica i que estem com al llindar de saber les balenes de com es comuniquen realment, i aquest, clar, és un pas previ a nosaltres podem-nos comunicar efectivament amb les balenes i, per tant, amb altres espècies. Volia recomanar la col·lecció Petita i Gran d'Alba, on podeu trobar doncs, àlbums il·lustrats per a les persones més petites, bueno, amb autobiografies de dones que han sigut molt important en el camp tecnològic també. Podeu trobar, per exemple, donasses com Hedley Lamarr o Lovelace.